Adri Gallego, quina ha estat la teva alegria més gran a l'Inter? Pues segurament la primera victòria a Europa contra l'HB Torsban amb gol de Jordi Betriu. Què recordes d'aquest dia? Molta felicitat d'anar a jugar a Europa per primera vegada i a més guanyar, pues mira, tot la veritat que va sortir molt bé en aquell viatge. A banda d'aquest, quin altre partit recordes? Pues la primera temporada, el partit que vam jugar aquí contra el Sant Julià, a la Massana, que va fer un gol Marc Pujol de falta, que va ser una alegria immensa perquè ja quasi ens donava la lliga, la primera lliga aquí i aquests dos. Un referent a la teva posició? Bueno, ara no està gaire ben vist, però fins fa poc era Dani Alves. De quin equip ets aficionat? Des de petit soc del València, però bueno, la veritat que ja fa bastant temps que no segueixo molt l'equip ni soc forofo de cap equip de primera divisió. Què et va quedar de la teva etapa a Romania? Bueno, la veritat que vaig estar molt bé allí, vaig estar molt content amb l'equip, vaig jugar bastants partits a la primera divisió del futbol professional d'allà i un record molt positiu del país, de la gent i de la ciutat on vaig estar. Com va ser la teva etapa a Estats Units? Bueno, allò va ser bastant efímer, va ser sol 2 mesos i mig, no van arribar 3, va ser una lliga d'estiu universitària que vaig anar allí a provar i tal, i també una mica de vacances, i bueno, una anècdota més i una experiència més. Quin és el teu indret preferit a Andorra? A Andorra, pues, qualsevol lloc on hi hagi tranquil·litat, a la muntanya, no sé, hi ha molts racons aquí que pots anar i estar tranquil, sense cap tipus de soroll, sense cap tipus de cotxes, de res, i no sé, per dir-te algun, pues, com a Ransol, per exemple. Un amic al futbol? Un amic al futbol, pues ara mateix amb aquest equip, per exemple, el Raúl Fejer. El millor camp on has jugat? Pues recordo un camp que va ser on vaig debutar a la Lliga Romania, que es diu Ion Oblemenko, que és el camp del Craiova. Perquè va ser, quan vaig debutar, és un camp enorme, nou, i hi havia un molt bon ambient de futbol, molta gent, i a més vaig fer un bon partit. A quin club vas estar a punt de fitxar? Pues mira, ara que ho dius, recordo molt el primer any que vaig jugar al Lleida, el meu primer any professional, que al final de temporada em vaig rebre una oferta de l'Eibar, que estava José Rodríguez, el que va jugar aquí a l'Inter, i estaven per pujar a segona divisió. I si pujaven a segona divisió, podia firmar allí i al final no van pujar i m'he quedat amb les ganes. Com ha estat la teva experiència amb la nostra escola? Pues la veritat que estic molt content amb l'escola. Sempre m'han agradat els nens, entrenar-los, poder ensenyar-los lo poc que sé de futbol i bueno, estic amb el femení, estic amb el prebenjamí B i estic molt content amb els dos equips. Una pel·lícula preferida? Una pel·lícula Prisioneros. Una ciutat per visitar? A Corunya. Com defineixes Àlex, el teu fill? Ostres, l'Àlex, pues no sé, és tot per mi, és el més gran que tinc, és un noi, la veritat, que molt alegre, bastant semblant a mi en el que fa el seu caràcter, sempre està content, sempre vol jugar, li agrada el futbol a més, així que la veritat que estic molt content. Una dona guapa? Una dona guapa, famosa? Pues gent del Kenner, per exemple. El teu menjar preferit? Arròs a la cubana. Per què tu fiques la música al vestidor? Bueno, ja des que vaig arribar aquí poso bastant la música jo i bueno, a la gent sembla que no es queixa gaire, alguns sí que es queixen, però bueno, com no es queixen gaire, pues la segueixo posant. Un somni? Un somni, que el meu fill compleixi tots els seus. Adrián Gallego és? És positiu. I el pròxim entrevistat ha de ser? Raúl Fejer.